l'èxit escolar i la lluita contra l'abandonament prematur dels estudis sigui prioritària i no pura retòrica. L'èxit escolar és l'objectiu fonamental de tota la societat i tot el treball que es fa contra l'abandonament prematur dels estudis és fonamental per al futur. Som nosaltres, mares i pares, alumnat, usuaris de la sanitat pública, treballadores i treballadors dels serveis públics, nosaltres, que no ocupem una cadira ministerial, que no formem part dels consells d'administració, de les grans empreses ni de les entitats financeres, nosaltres que no controlem els mitjans de comunicació de major difusió de l'Estat. Som nosaltres els que eixim al carrer per a dir ja n'hi ha prou i cridem prou, perquè sabem que hi ha alternatives i no ens les volen dir. Perquè sabem que l'eixida de la crisi no passa per la contenció de la despesa de les retallades socials. Perquè sabem que els retalls en sanitat, educació, serveis socials i investigació fan recaure els efectes de la crisi en els més dèbils i hipotequen el futur. Perquè sabem que aquesta és una crisi d'ingressos, no de despeses. I, per tant, incrementant la fiscalitat als que més tenen, establint taxes sobre les transaccions bancàries i lluitant contra el frau fiscal, es poden evitar les retallades. Perquè sabem que amb una millor gestió política que acaba amb la corrupció. Quants diners públics s'han gastat en grans infraestructures que no serveixen per a res? Sobretot ací, a València. Som nosaltres, en definitiva, els que diem no a la política de retallades i sí a una millora de la gestió i a la depuració judicial i política de responsabilitats per la crisi. Som nosaltres els que demanem el manteniment de serveis bàsics en mans públiques com a garantia d'una gestió sota els principis d'igualtat, universalitat i amb vocació de servei a la ciutadania. Perquè l'educació i la sanitat pública no són un negoci, sinó un dret fonamental de tots nosaltres. Perquè l'educació no és una despesa, sinó una inversió de futur. No a les retallades, i sí als serveis públics per a tots i totes.